avui primer assaig d'orquestra de la nit de musicals. Com sempre, un primer assaig de presa de contacte de tota l'orquestra amb la música. Com estrenem orquestracions, doncs també és la primera presa de contacte amb aquests nous arranjaments, amb les suites que hem fet. Llavors sí, clar, cosetes, les de sempre, les de trobar-se les sorpreses per primera vegada. Però és cert que avui comença un procés apassionant que ens portarà fins al dia de l'estrena. I l'orquestra entregadíssima, descobrint per primera vegada també un repertori que va des del més petardo de Kinky Boots, Land of Lola, a un clàssic de Broadway de sempre com el People de Funny Girl. Molt bé, és això, Abel. Superexpressivo. Ahora que se me va la olla. Bona expressió. I aquest esdeveniment, és una mica també un experiment, una primera vegada que fem un concert d'aquestes característiques, que és una festa del teatre musical on podreu sentir de tot i per tant el públic rebrà una quantitat d'energia de tanta gent, orquestra, cor, solistes, que em sembla que ens quedarem tots garrativats de la butaca. Una paraula que defineixi aquest concert per mi ara mateix és, sense cap mena de dubte, il·lusió.